Hola, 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 com esteu? Benvinguts a Ser de Confinament, una sèrie de conferències impulsades per Ser de Cultura. Doncs sí, ha arribat el dia. Avui estem amb l'última conferència del cicle, després de 25, bueno, aquesta és la 25a, i a part de l'especial que vam fer amb la Núria Moliner. Bé, abans de tot, recordar-vos que aquesta plataforma està gestionada per estudiants de l'ETSA per generar un espai de cultura paral·lel al que s'oferia normalment a la facultat. Si voleu estar al cas de tot, us recordeu que ens podeu seguir al nostre Twitter i Instagram amb el nom que teniu per aquí al costat i també ens podeu subscriure al canal de YouTube, on rebreu tota la informació i els streamings que fem. Com sempre, abans de presentar els ponents, ens agrada agrair a l'Adrià San Juan, que és estudiant també de la facultat i que ens ha cedit la seva peça musical per aquest cicle de conferències. A la descripció del vídeo podreu trobar-la i trobar més informació i més música d'ell. També a l'Oriol Graells, al Pol Dieste i al Martí Codurú, que estan ara mateix darrere de càmeres fent una tasca impressionant perquè tot això rutlli de meravella. Aquesta setmana les conferències, com sabeu, les hem inclòs a la Setmana d'Arquitectura a Barcelona, que també es tanca avui. I bé, ja anem de cara a barraca. Avui tenim el plaer de comptar amb l'Eva Prats i en Ricardo Flores, cofundadors del despatx homònim Flores i Prats. I no és banal tancar amb ells, de fet, és ben especial, ens fa molta il·lusió, perquè, com sabeu, abans de començar amb el cicle i amb tot el confinament, nosaltres organitzem una sèrie de visites presencials a edificis de Barcelona des de la facultat. I la primera de totes que vam organitzar nosaltres va ser el gener del 2018, justament a la sala Beckett. Per tant, per nosaltres és una forma de tancar el cercle o, com més ens agrada dir, de fer una volta a una espiral que va creixent constantment. En Ricardo i l'Eva van fundar aquest despatx barceloní el 1998 i després de la seva llarga experiència amb Enric Miralles. En Ricardo, que es de Buenos Aires y que seguramente, por lo que nos han comentado, hay mucha gente de Buenos Aires conectadas por aquí, un saludo a todos, es va graduar al 1992 a la FADU y al 1993 vingué cap a Barcelona per estudiar l'ETSAP a un màster d'urbanisme sota la tutela de Solà Morales. Des del 2016 és doctor arquitecte per l'ETSAP. I a la vegada l'Eva, que és de Barcelona, també es va graduar al 92, però a l'ETSAP, aquí a Barcelona. I la primavera d'aquell any se'n va durant un temps a Frankfurt per desenvolupar la seva tesi de projecte final. Des de l'any passat, és doctora arquitecta per l'RMIT. Com veieu, tenen un gran recorregut tant docent com projectual, que tots coneixem de lluny. Han sigut professors i directors de cursos a l'ETSAP, a la UIC de Barcelona, a l'RMIT, actualment a Zúrich, a l'ETH, i també han sigut professors convidats a múltiples universitats de tot el món, des d'Estats Units fins a Austràlia, passant pel Regne Unit, Itàlia i d'altres, perquè si ho mireu a la seva web és infinit pels jocs on han passat. A part, són guanyadors de múltiples premis i reconeixements. La seva obra s'ha mostrat a la Biennale de Venècia el 2012, el 2014, el 2016 i especialment aquest 2018, que segurament els coneixeu més per aquesta doble intervenció que van fer. I a part, pel projecte Centre Cultural Casal Balaguer de Mallorca, l'Eva va ser seleccionada dintre les arquitectes de l'any 2019 per als Premis Women in Architecture. Entre molts reconeixements, perquè clar, si els comencem a comentar tots, segurament ens cruspiríem tota la xerrada. Dit això, avui és un dia molt especial per nosaltres. Vam començar amb la sala Beckett i avui tanquem aquest cicle amb el Teatre dels Varietés, l'últim concurs guanyat per Flores i Prats, així que la cosa sembla que ha anat de teatres. I bé, avui ens obriran les portes al seu procés creatiu, literalment, perquè ja és molt d'agrair que estiguin fent una conferència, encara més sabent que demà tenen una petita entrega. Veurem com treballen Flores i Prats, ens explicaran el seu projecte a través de maqueta. Bueno, no vull fer del tot spoilers, així que ja veureu. I no em vull enrotllar més. Així que, Eva i Ricardo, els protagonistes sou vosaltres, així que tot vostre.
Moltes gràcies. Gràcies. Bona tarda. Gràcies per la invitació. Estem molt contents de que ens heu convidat a tancar aquest cicle de xerrades impressionant que heu organitzat. I també estem molt contents de poder-la fer aquí. Nosaltres estem ara a l'estudi, des de fa un parell de setmanes treballant. I havíem pensat que una cosa interessant, potser, de, com comentava Edu ara, de poder fer la xerrada aquí, o sigui, que vingueu tots a casa, aquí, a l'estudi, en lloc de nosaltres anar a fer una conferència i portar-te el PowerPoint. L'avantatge de que vingueu aquí és que podem mostrar-vos l'estudi com si vinguéssiu de visita i mostrar-vos un projecte com, bueno, amb el material que tenim damunt la taula, amb els papers, les maquetes, i explicar un projecte amb el material directament. Intentarem fer-ho amb una càmera que tenim, a veure com surt. Serà una mica sí casolà, però probablement és més fàcil anar pels documents. El que volíem explicar avui, que és el que estem treballant ara, i de fet és el que més ens interessa, potser sent una conversa en directe, també veure el que estem fent en el moment i amb els problemes que tenim o les dificultats, les converses, les discussions que existeixen al voltant d'un projecte. Nosaltres, aquest projecte que comentava Edu, el Centre Varietés, és un projecte que hem guanyat per concurs. Fa 2 mesos ens han dit que havíem guanyat el concurs. En realitat, el concurs va portar tota la segona meitat de l'any passat. L'hem fet amb un equip belga, West Architecture, un equip molt jove, però molt talentós i que ens portem realment molt bé. I estem treballant molt intensament entre ells a Brussel·les i nosaltres aquí. I és per rehabilitar un antic teatre que havia quedat abandonat al centre de Brussel·les. Un teatre que és del 1920-26 i que, a part del teatre, després va ser un cine, va estar ocupat de diferents maneres. A la Segona Guerra Mundial va estar ocupat. Després va haver, als anys 70-80, va haver ocupes. El van incendiar, l'edifici. Els ocupes és el que més mal, diguéssim, físicament van fer a l'edifici, perquè els incendis van afeblar una mica l'estructura. Però bueno, és un edifici que s'aguanta i és molt especial, perquè està en un centre, diguem-ne, d'espectacle, de zona d'oci tradicional de Brussel·les, i està tancat des de fa 20 anys, en un estat de degradació important, però encara tota la màgia, tota l'emoció de lo que ha sigut i l'espai principal d'escena i d'on aquelles ficcions s'havien posat en joc, encara hi és. El concurs és per transformar aquell edifici, com deia, en un centre de diferents activitats culturals, entre les quals espectacles, però també creatives, també socials, incorporar sectors de la societat que estan en situació marginal. És una societat molt progressista, que és molt, molt activa ara, molt forta socialment i políticament a Brussel·les, que ha comprat aquest edifici amb l'ajuda del govern local i que també ha aconseguit els diners, el recurs econòmic per transformar-lo. I què es diuen? Que es diu Societat Brussel·les Laïc. Nosaltres, bueno, el projecte, ara ho us ensenyarem a partir de dibuixos, ens ensenyarem una mica com està l'edifici. L'edifici és de... Sí, ensenyo unes fotos de l'edifici tal com està. L'edifici és un edifici racionalista, amb el seu origen. El teatre, de nom tenia Varietés, i és obra de l'arquitecte belga Louis Bourgeois, és un arquitecte que va introduir tot el moviment modern a Bèlgica, va ser molt important, i era membre del SIAM, o sigui, va participar des del primer congrés internacional d'arquitectura moderna, des del primer SIAM, ell hi era. Llavors, aquest edifici, tenim imatges de com el vam trobar quan vam fer el concurs vam posar a treballar jo i la Sena l'any passat, em sembla que van ser com 3 mesos de concurs, i fins ara el gener o febrer ha estat, no hem sabut que guanyàvem. La visita a l'edifici, veieu com estava, va estar molt destrossat. El que passa que està dins del casc antic de Brussel·les i és impressionant que els carrers són bastant petits i quan entres aquí ens trobaves amb un buit enorme, amb un espai amb una alçada gegant, i les grades, encara que estiguessin molt fetes malbé, però donaven aquest aspecte, semblava que hi hagués una muntanya dins d'aquest edifici. Era molt impressionant.
Nosaltres ens va agradar molt el que vam trobar aquí dins i el que això, aquest edifici que veieu aquí, és una foto presa des del que és l'escena de l'antic escenari del Teatre Varietés. En secció, l'estat actual és aquest, aquesta és l'escena. Estem a sota d'una caixa escènica altíssima i es veu tota aquesta quantitat de grades. Aquí hi havia 2.400 persones al teatre original. Llavors, Brussel·les Laica, el que vol fer amb aquest edifici és aconseguir tenir dues sales de concert de música amplificada, que han d'estar molt ben insonoritzades, una més gran, la sala gran, amb 450 persones assegudes o 1.000 de peu, i la sala petita, que té unes 250 persones assegudes i serien 400 de peu. I llavors també hi havia la part del programa, una part molt interessant que et descrivien, que bueno, a més de tenir oficines seves, els de les Laiques volien tenir un espai que li deien al fòrum, que havia de ser com una espècie de plaça exterior, però dins d'aquest edifici, però un lloc molt obert a la ciutat, on tothom es trobés benvingut, que fos molt fàcil accedir-hi. Que nosaltres quan vam visitar el lloc i vam veure aquesta peça, que ja la podeu veure també aquí dalt, com és, que això és la caixa escènica, quan vam veure tot això vam pensar que aquesta, ja aquest volum gegant tenia molt de públic. El que li faltava, no, per ser un lloc realment públic era tenir llum natural, perquè era en una situació més fosca. Però vam pensar que amb la mateixa secció, si aquest espai d'aquí, en la nostra proposta, es mantenia tal qual, en totes les seves dimensions, deixar-lo idèntic, i però fer-li entrar a la caixa escènica llum natural que arribés fins a la part aquesta de l'escenari. Llavors, les altres dues grans sales que preveu el programa intentava col·locar-les aquí, traient espai d'aquest antic teatre, però que quedessin com una, la gran sala estigués fent el sostre d'aquest espai i la sala petita fos el seu terra. Llavors, tu entris a l'edifici per aquest nivell i no les veus i arribes fins al fòrum, no t'has enterat de que has passat per les dues sales. L'accés per aquest edifici és per una dels dona dos carrers, però l'accés principal seria aquest que veieu aquí, les portes d'accés. Aquest és l'edifici de Louis Bourgeois tot fins aquí, amb el nom de Barry, amb el mateix nom que tenia. No sabem quin nom tindrà l'edifici finalment, el projecte nou, però aquestes són les panelles del concurs, hem seguit dient Varietés. I aquesta part d'aquí és la part que creix la gran sala, que us hem dit que està dalt, no? Penjada. Aquestes portes d'aquí, si us ensenyem on està aquest edifici situat a la ciutat, entre dos petits carrers del centre, amb angle, a l'angle són uns habitatges, no formen part de l'edifici. L'edifici té un accés per aquí i un altre possible accés per aquest altre carrer. Aquest és l'accés públic, aquest carrer d'aquí. Aquest altre serà el carrer més logístic, on aniran els camions, on també arribaran els músics, on entrarà la gent de Brussel·les Laiques a treballar cada matí. Quedarà la part més interna que fa funcionar la resta de l'edifici. L'entrada principal, que és per aquí, el que fa és passar un carrer, que a meitat del, és un carrer interior, que a la meitat pots decidir tornar a fora o seguir. Si segueixes, arribaràs a la part del fòrum, arribaràs a la fusta de l'antic escenari, fins aquí. Però tot aquest carrer està com als dos voltants, hi ha tota una variació igual que un carrer urbà. O sigui, a un costat hi ha un bar, a l'altre costat trobes l'entrada, l'accés a la sala petita, més enllà hi ha el muntacàrregues, hi ha un accés a la sala de dalt per aquí, un petit cafè just abans de la part del fòrum. El fòrum ha de passar el que passa en una plaça a la ciutat. Un dia hi ha un concert, un altre dia hi ha un debat, un altre dia no passa res, és un lloc tranquil. Llavors, aquesta part d'aquí del fòrum, el carrer, no? Aquesta part d'aquí del fòrum arribes com al final d'aquesta entrada d'aquí. Aquestes portes també les podeu veure aquí en aquesta axonomètrica, que és com una radiografia que ens permet veure des de les portes d'accés la petita sala, el que serà la sala de dalt. Bueno, i si travessem per darrere, com el dibuix no es veu, arribaries aquí a la fusta de l'antic escenari, on veuríem unes grades que es mantenen. Aquest espai d'aquí, que és el que mantenim alt com és ara, el podem veure amb aquesta imatge que vam fer per al concurs, on es veu l'antic escenari, la part de grades que es mantenen i com entrarà llum des de la façana principal, de la façana racionalista, que és la que està protegida. La resta de l'edifici no està protegit, però nosaltres el volem mantenir, ens interessa. O la llum que també arribarà
per la sortida d'aquesta rua interior, que per nosaltres és com una drecera, també, que et pot deixar sortir abans de l'edifici, si no t'interessa, o arribar fins aquí. Aquesta imatge just està arribant la gent abans que comenci un concert. Veieu que això és la resposta que vam fer, que vam donar a quedar-nos fascinats o molt impressionats per aquest espai que hi havia aquí dintre i que per nosaltres corresponia perfectament a la descripció que feia el programa d'aquesta plaça interior dins l'edifici. Natural, no? Llavors, el que ja veieu en aquesta imatge, que entra, o sigui, aquest terra de fusta està il·luminat, el que hem aconseguit és fer entrar la llum natural fins aquí, això ho hem fet. Entrant la llum per des de la caixa escènica, obrint un lluernari, la llum natural baixa i arribarà fins a aquesta part d'aquí. La caixa escènica és altíssima i hi ha espai suficient com per col·locar a mitja alçada les oficines de Brussel·les Laica, que estaran aquí enmig d'aquesta activitat que es vagi produint de maneres intermitents en aquest espai del fòrum. Aquesta seria una vista de l'interior de la caixa escènica, ara convertit en un lloc d'oficines, i un altre forjat, com d'espai lliure, aquest d'aquí, més obert, encara no té un programa específic, sinó que és un espai extra on poden passar altres coses, connectat amb una terrassa. Aquesta terrassa, es veu molt bé aquí la secció, és aquesta. Entra aquesta part de la caixa escènica era la part més alta que tenia l'edifici, no? Ara amb la nova sala gran, li diem, la sala gran, és tan alta, quasi com la caixa escènica, i és la que definirà, entre les dues, definirà una terrassa aquí en la part del mig de l'edifici. Tenim una maqueta, a 100, aquí, on podeu veure el que és, bueno, just ara està orientada des de l'entrada principal. Veieu la façana racionalista amb aquesta tribuna que té aquí i una làmpara que és una il·luminació de nit que va fer l'arquitecte perquè l'edifici es veiés des dels petits carrerons, es veiés de lluny, des dels bulevards una mica més propers. Aquest és carrer Malins, que és el carrer de l'entrada que comentava Eva. Aquesta és la façana existent i això és el creixement de la sala nova. Pues aquest carrer Malins és el principal, com explicava Eva. Aquí hi ha una cantonada construïda, diguem-ne, i aquest és el carrer més secundari o més de backstage, més de l'entrada o la sortida de la drecera, però també l'entrada de mercancia, la part més logística. Anem a mirar. Aquí està, a veure si... Qual es veu una mica... És a la façana principal, bueno, veuríem el que serà el bar, com també un lloc de trobada en el primer pis, i aquí veuríem el que és l'accés, l'entrada, que veiem la barra de l'altre bar, i més al fons un rectangle que veu més fosc, que seria el que et dona l'inici de l'escala que va a la sala gran. Llavors, aquest altre carrer lateral és el carrer Saint-Pierre, que és un carrer més tècnic o més backstage, on arriben els camions, els grans tràilers, entren, i després aquí està amagat el muntacàrregues que porta tot el de músics i el que porten les companyies a la sala de dalt. Aquesta és la zona més d'oficines, d'entrada d'actors i d'oficines, de Brussel·les Laica, i aquí darrere, si traguéssim la mitgera, podeu veure això que es veia a la perspectiva, que seria des de dintre de l'antic sala caixa escènica, que ara convertida en un lluernari. Llavors, es veu a darrere les grades, un fragment de grades que deixem, més un espai de bar que arriba fins a aquesta façana, que és on estic jo aquí amb la mà, veieu el carrer Malins a través de la galeria de l'edifici original. Llavors, aquesta peça, que és la que comentava, aquesta és la terrassa que queda entremig d'aquesta peça que existeix, que ara és un lluernari, però és una peça que existia allà, com veieu en aquesta foto. Això és l'edifici original, tal com està ara. Aquesta és la caixa escènica. Veieu que està tapada, evidentment, perquè és una torre, una flight tower, amb les escenografies a dintre. Ara, en canvi, oberta i més àmplia, és la que donarà llum al fòrum. I aquí hi haurà la gran sala que creix més o menys igual que la peça aquesta. No surt més.
Llavors, però veieu que els edificis del voltant són bastant alts, ja són, hi ha hotels i edificis d'oficines molt alts, per tant, aquesta peça estava, ja està com un, en una espècie de plaça de, ja retrasada, més baixa que el voltant. Per tant, quan creixi serà semblant una mica inclús menys que el voltant i deixarà aquí dintre aquesta, aquesta terrassa que és on sortiràs des del pavelló o també des de la sala, a l'acabar l'espectacle, serà possible sortir aquesta terrassa a l'aire lliure, a cel obert. És aquesta peça d'aquí. Llavors, us ensenyo la... l'obriré una mica la maqueta per veure com funciona, com, bueno, com funcionen les parts. La maqueta està construïda per les parts del programa. Llavors, tenim... Aquesta és la sala gran. Veure la primera, la, la terrassa. Així és més, més fàcil de desmuntar. Aquí, aquesta és la sala gran, que és una sala, com comentava Eva, per espectacles musicals, sobretot, una sala molt gran, per 900 persones de peu, 450 assegudes. Llavors, és una sala que té doncs, una platea, primer, és aquesta part, amb grades retràctils. Després té una zona de balcó, segon balcó, i les galeries al voltant. Llavors, aquesta acció també per tenir possibles espectacles amb llum natural o també per el que es diu desenfumage, que és el, la sortida de fums en el cas de, i de ventilacions en el cas d'incendi o de, en cas de ventilacions de la sala. Per tant, la secció ajuda a incorporar llum en un segon pla però, i també per temes tècnics d'interès. Aquesta, aquesta secció, aquesta sala, és la que estava ensenyant Eva aquí, no? En el, bueno, l'original del concurs, aquesta, ara estem treballant si la reduïm una mica en alçada o no, que guanyàvem per qüestions acústiques, estem intentant ajustar, ara us explicarem una mica tots els temes de desenvolupament de la pròpia peça de la sala, que és ben complexa, perquè és una peça que té que estar molt, molt afinada, per tant, de públic i per visuals, evidentment, acústica, etc. La, l'altra part que dèiem abans, que és la part de pavelló, o el que diem pavelló, que és la part que recuperem. Clar, aquí és interessant veure, potser, en aquest dossier, aquests són els planos de l'estat actual. Llavors, aquí es veu, pintat en taronja, el que existeix. Va explicat que la part de la façana... Sí, la part protegida és la façana del Víctor Bourgeois, que és aquesta, aquesta que està aquí, la resta no està protegit, però a nosaltres ens interessa mantenir el més possible dels rastres de lo que hi ha. I per això ja veureu que part de la maqueta o del projecte té aquestes geometries que no s'entenen si no es veu de l'estat actual, que és un, té una certa complexitat, però en canvi ens interessa molt, molt perquè tenen aquesta qualitat, aquest, aquest mur d'aquí, té aquesta qualitat d'una paret que ha arribat a nosaltres en ruïna, però és molt, molt atractiva, és 15 metres d'alçada, amb una força de les rastres de les diferents coses que han estat passant, inclús el sostre amb les marques de la pantalla de cine, la torre escènica, les marques darrere de la torre escènica, etc. Per tant, tota aquesta peça d'aquí darrere és molt important en el projecte i és queda. Això és el que es deia el que serà el llibernari, el pavelló, que és aquesta peça que veiem en la maqueta i que conté a mig camí les oficines per Brussel·les Laica. La peça es converteix en un pas de llum, però a mig camí hi ha les oficines, per tant, els que estaran treballant aquí veuran passar la llum, diguem-ne, o d'alguna forma se quedaran amagats dintre d'un gran llibernari, que és aquesta. La llum baixarà cap al fòrum i també a l'últim nivell, que és el nivell més alt, té aquesta condició de pavelló, no surts a la terrassa, a l'aire lliure, i poden haver esdeveniments després d'un concert o les presentacions, espectacles, etc. No? Llavors, l'últim nivell, o sigui, les oficines de... estan aquí, en aquest nivell tan llarg, aquí i en l'entresol, però aquí dalt és públic i és, un, és una zona de catering, de festes, de DJs, de lo que sigui, per a poder extendre cap a la cap a la sala, no? Sí. Llavors, bueno, el que queda aquí a la maqueta és aquest cos, que nosaltres li diem, bueno, simplement dic que és com un cos de servei. Aquest mur ja heu vist que pertany a l'estat actual, aquest d'aquí. Llavors és aquesta peça
i tota aquesta zona serien, aquí està la sala gran, com hem dit, aquí baix d'aquestes grades està la sala petita, com ha explicat l'Eva, i tot aquest cos seria el cos on estarem sectors, hi ha un bar a la planta baixa, hi ha tots els tècnics, els llocs de treball, els llocs de descans, de tècnics, etc. Tot el multacàrregues, ascensors, les escales privades de Brussel·les Laica, tots els actors que entren per aquí, el públic que puja per aquí, tota la zona, diguéssim, que serveix a les sales i al fòrum, està en aquesta peça lateral. Per tant, nosaltres diríem que és com una peça de servei i així també l'hem construïda, però és una peça que en si mateixa té la pròpia funció d'un edifici com tècnic, on hi ha una part que existeix i d'allà se continua amb aquesta lateralment. No? Jo ara la volia posar al costat de la planta perquè veiem una mica fins aquí recuperem i tot aquest braç al llarg de la mitgera, però al llarg de la mitgera seria tota la zona més de camerinos i de zona d'actors, etc. Llavors, el que queda aquí... Aquesta és una maqueta feta durant el concurs. Sí, és escala 100. Llavors, és una escala bona perquè ja pots mirar dintre, al mateix temps que pots veure des de fora, pots mirar des de dintre els espais. Aquesta zona que ha quedat aquí a la base és la zona, diguem-ne, d'espai públic que explicava Eva abans, llavors seria la rue interior, el carrer interior, la drecera, que és com un carrer, lo plantegem amb un bar, amb un banc petit, amb una entrada a un teatre, a un hotel, que és una recepció on t'indiquen què és el que necessites o què espectacle vols veure, el fòrum, i si pugem les grades que es queden des de l'original i més un fragment. És un fragment que deixem. Arribem a el que li diem el cafè Bagdad el foyer Bagdad. Hi ha un antic cafè que es deia cafè Bagdad i nosaltres de moment le seguim dient igual. Ja veurem a la llarga com quin nom pren, però això és un lloc on després dels espectacles o abans, un aperitiu, etcètera, es poden donar aquí. I estàs en un segon pla, no estàs directament en el fòrum, si aquí hi ha un debat, una xerrada, una conferència, una persona fent algun espectacle, un esdeveniment, no tan professionalment com a les grans sales, però sí que quasi com un esdeveniment a una plaça pública, tu podries estar aquí a darrere, descansant o parlant o prenent algo, no necessàriament tan implicat directament aquí, però, sin embargo, tota aquesta superfície són uns 1.000 metres quadrats, que era una superfície que el programa demanava. Llavors, una vegada que arribes aquí, tu pots prendre la rampa i arribar al vestíbul de la sal gran, que estaria aquí dalt, o bé per una escala, també molt de passeig, que està en aquest costat. Per dos costats arribaries a la sala que estaria aquí, està aquí dalt. Llavors, si traiem aquesta peça, que és l'última que es pot treure a la maqueta, es veurà la sala petita, la sal petit, que és aquesta de per 450 persones. Veieu, és una sala molt directament relacionada amb el carrer, això els interessava molt també al client, que pugui tenir inclús accessos o sortides directament al carrer, que pugui ser una peça que en un determinat moment utilitzin directament des del carrer sense afectar tot el funcionament de la resta de les sales. Per tant, podria arribar a tenir inclús lloguers, etc. Llavors, aquesta és la sala petit. Ara us podem explicar una mica com funciona la sala gran, no? Sí, on estem treballant aquests dies o la reunió que tenim demà. El que estem definint en aquest moment, a partir de la sala del concurs, hem volgut canviar l'orientació dels seients, canviar-los o acostar-los. No? Veieu, el dibuix comença a tenir ja una forma més de reunió que faci que s'inclinin i que et trobis més amb una peça més que encercla els músics, que comença a encerclar-los. I també estem discutint a veure amb els socis de Brussel·les, amb Moes, a veure si el millor aquest balcó se'n va. I és una discussió que tenim, a veure si podem aconseguir que tota la part entre platea i primer balcó sigui com el grup de gent que quedi tota unida i no posar un balcó a dalt, que deixaria igual els que estan sota el balcó una mica fora de l'espectacle. Una de les discussions que tenim ara aquests dies,
és sobre aquest tema, a veure com organitzar els grups de gent i que tot sigui un únic grup compacte i que no hi hagi tanta diferència entre Parlament, no? els diferents nivells que hi ha. Això és una de les coses que estem Quin més dibuixos tens allà? Bueno, són variacions sobre... També hi ha el tema d'aquesta sala, de si la gent està asseguda o de peu. Com la combines o com penses que pot funcionar. I en aquest cas, aquesta vermella era de pensar que hi havia molta gent de peu. No hi havia segon balcó, però hi havia una escala que pujava amb una altra galeria aquí dalt. Doncs tenim molta gent de peu en el nivell una mica en el nivell més alt. I aquí una combinació entre gent de peu i gent asseguda. Però bueno, just el que comencem ara a conversar amb el client. I l'escenògraf també, no? I l'escenògraf, sí, que van fer un programa molt complet per al concurs, però que ara hi ha ajustos, bueno, com sempre, que van apareixent. I aquest és un d'ells, a veure com organitzar els grups de persones. Llavors també estem ara amb un altre tema que hem començat aquesta setmana, una maqueta més gran, que aquí les maquetes les fem molt lentament, van creixent. A poc, aquesta us feia 50. Igual ara, amb el que us hem explicat, ja podeu reconèixer doncs, aquesta part d'anat. Això és la caixa escènica. Això és una paret que forma part d'una de les escales. No ens arriba fins a l'altre tot de la sala total que serà l'edifici. Aquí veieu una escala que et puja al Cafè Bagdad, el, cafè, el nom del cafè que està aquí dalt, que ha aparegut de nou. Abans no hi era. I la rua, aquesta, aquest carrer interior, la rua interior que porta a la gran plaça, és aquesta ara, l'escala principal que et portaria a la sala de dalt, l'altra rampa, escala que porta a la gran sala, estaria aquí, i tot això és un continu des de l'escenari, l'auditori, el bar, la gent que no vol estar amb el tema del que passi en el fòrum i es queda més cap a la rua de fora, les Romalins. Bueno, les fem poc a poc, perquè mira, les anem fent també els dibuixos, sempre es fan, primer dibuixem, després fem la maqueta. El que ens passa, ens sol passar és que el dibuix canvia i llavors la maqueta doncs, necessita doncs, que tallis, que ajustis. I són maquetes que estan mesos amb nosaltres, perquè es van ajustant i ens ajuden a anar pensant les coses i anar comprovant proporcions. Ara ens interessa molt, aquí falta afegir aquesta setmana, començarem a afegir la sala de dalt, sobretot el balcó, de la sala de dalt, que és el que farà pressió contra aquest espai del fòrum, veure que aquesta maqueta ja té una mida que pots posar el cap a dins i pots mirar més les proporcions d'aquests espais. Llavors, hi ha un altre tema interessant amb això, des que hem començat a treballar amb el client, que és la importància de les converses que tenim amb ell. Les diferents setmanes, cada tenim unes reunions cada 15 dies, i aquí hem fet un ordre de les diferents carpetes cada 15 dies i l'evolució que va tenir. Sí, són aquestes carpetes. Tenen data, tenen la data dels dies que implica cada reunió, o sigui, són 15, cada 15 dies tenim una entrega, i llavors els 15 dies aquests se guarden tot el procés i fins al comentari del client que comença una nova carpeta. Volíem ensenyar-vos algunes. Per nosaltres és molt important mantenir aquest ordre en un procés tan complex, amb tants interlocutors i després amb molt de temps que portarà fins a l'obra i la inauguració del projecte, tot plegat seran 4 anys. Llavors, en 4 anys hi haurà moltes discussions, anades i tornades enrere, coses que s'havien comentat, qui les ha comentat, etc. O hem investigat algun tema i després s'ha perdut. Tot això per nosaltres és molt important no perdre el registre, sobretot per poder tornar enrere a mirar algunes situacions. Aquí, no sé si esteu veient bé, aquí avisa'm, Edu, si es veu bé, si hi ha algun problema, ens dieu. Està un palet desenfocat, algunes indicacions, Ricardo. Per exemple, en aquest cas, som nosaltres que estem desenfocats. Que ens desenfoquem del projecte. No, espera un moment, Ara... A veure si aconseguim que entri. Sí, no? Ara millor, no? Sí, ja està. Ja està. Vale, estupendo. Disculpeu, això la càmera, el vegetal moltes vegades li fa, no deixa enfocar bé. Però aquests són uns comentaris que va fer el client damunt d'una de les entregues, la tercera entrega. Clar, com heu explicat l'Eva, aquí hi havia la situació en el concurs del nostre camió que entrava,
aquí està la zona del Montacàrregues per portar les coses a la sala gran que està dalt, però entremig està la rua interior, aquesta drecera pública. Veieu que ell va posant la zona que ell interessa que sigui privada i que no es barregi amb el públic. Ells creuen que tota la zona privada de camions i Montacàrregues creuada amb el públic no funcionava. Llavors va ser un dels primers comentaris més estructurals del projecte que vam fer a partir de guanyar el concurs. La situació era correcta, diguéssim, funcionava, però per a ells seria òptim que aquest salt en públic en el mig no passés, però si en algun cas estan descarregant i passa gent pel mig. Per tant, es fa la proposta de venir amb el Montacàrregues en aquest cantó de la rua interior. Nosaltres, bueno, comencem amb aquests dibuixos, bueno, el procés realment és damunt de les plantes, hi ha molt de temps d'anar compensant els comentaris, dibuixant damunt dels vegetals, dibuixant les propostes, si passa només una plataforma i no tot el Montacàrregues, després també fem la proposta que ell diu, què passa si el Montacàrregues realment està aquí, tot això es convertiria en un espai del camió, del tràiler aquest, tapant ja la sortida des del fòrum al carrer, que era una possibilitat, o podia sortir quan el camió no estigués, però ja portant el Montacàrregues d'aquest cantó de la rua interior. Provem, el pitjor que ens sembla és que passa és quan estem a la planta de dalt, a la planta de la sala, que és quan arribes, el públic arriba i el vestíbul de la sala, tenir el Montacàrregues aquí no ens agrada, sobretot perquè les coses que arriben al Montacàrregues tindran que anar a la zona d'actors i tècnics, que és aquesta zona privada, i llavors els passos, encara que puguis passar francament, però podries creuar-te públic aquí, o sigui, no te'l creues a baix, però te'l creues a dalt. Llavors, bueno, és una discussió molt interessant que vam tenir amb ells, també pensàvem quina podia ser la solució. Aquest és un dels processos, una de les entregues. Després, aquest tema, us comentem, el tema logístic va ser un tema el més interessant i més, diguéssim, estructurals del projecte, perquè canviava molt tot un fragment de la planta, que en principi en concurs hem perdut el foc de nou, no, Edu? O no? Sí, sí, sí. Sí? Vale, un moment, a veure si aconseguim de nou tenir-vos. A vegades amb la mà... Vale, aquí està. Ok, després aquesta segona... Clar, quan en un moment donat, parlant amb ells, pensàvem, bueno, què passava si en lloc de passar totes les coses cap a aquest costat, passem el camió a aquest costat i la rua interior, o sigui, la drecera passa de girar-se en el mig de la planta a tallar una mica més a baix. Llavors, portar la gent més a prop del fòrum, però en el moment en què t'aboques a l'espai del fòrum, girar-te i sortir a Rue Saint-Pierre, llavors el camió podria estar aquí. Nosaltres treballem en un camió, de moment, que eren de 12 a 15 metres, després apareixen aquests comentaris, però veieu que els dibuixos que fem de camió són 12 metres més 3 de plataforma per obrir, o sigui, són 15, que és un camió que ja és molt més gran que els que donaven al concurs. Llavors comencem a fer aquests dibuixos del Montacàrregues, camió, la rua interior cap aquí, aquesta peça torna a estar oberta, connectada amb el fòrum. Bueno, són una mica els dibuixos que intentant no perdre la tensió i la compressió de la rua interior, després tornar-te a deixar o al fòrum o al carrer, aquesta bifurcació ens semblava que podia ser que està bé. Bueno, encara torna a girar bastant a 90 graus, no ens atrevíem tant en la diagonal, però bueno, ja passàvem el camió a l'altre costat, això crec que és anterior. Però aquí està, per exemple, la presentació ja al client. Veieu que utilitzem de base els plànols d'AutoCAD i per l'entrega directament amb ells, amb el client i amb els nostres socis també, que van i tornen els dibuixos, ens posem el dibuix a mà, posem uns trossos de paper de baix del fragment que es canvia i ensenyem com queda la rua interior ara amb el bar, l'escala, el camió ja s'ha quedat aquí, és un camió de 12 metres, que és bastant gran, la rua interior i la zona privada d'actors. Doncs aquesta seria, ja era una de les entregues. Aquí veieu, potser bueno, aquesta és l'anterior encara. Era per poder-lo comparar, fèiem amb el camió aquí i amb el Montacàrregues, que no ens interessava, o el camió de l'altre costat. I després, per exemple, bueno, una de les últimes, o potser l'última reunió, no? Crec que és l'última, aquesta, la sexta, la setmana passada, o fa 10 dies.
Veieu, aquests són els tipus de dibuixos que ens torna el client. Ell raona molt sobre com estan treballant, coneix molt com, o per almenys intenta entendre com funcionarà aquest centre, i ell creu que tota la part de descàrrega té que estar compacta, però no, ja no, no parlen d'un camió de 12 metres ni de 15, sinó de 19 metres, de 17, més un espai de recul, que es diu de recular i de maniobra. Per tant, és molt, molt gran. Llavors, ja dibuixant amb ell, ja veiem que la rua interior ja tirarà bastant al límit, deixaríem aquesta peça, que és la que volem guardar de l'edifici existent, i també hi ha una discussió de com tindria que ser l'entrada, que en lloc de bar hi hagi la part de tíquets i recepció aquí perquè la gent pugui demanar informació de cursos, d'espectacles, etc. Llavors, tots aquests comentaris ens fa, i especialment ens fa uns comentaris sobre l'entresol, que el creu que la part del Cafè Bagdad no té que ser tan com balcó com era originalment, sinó tenir més espai per taules i aquesta barra que estem dibuixant nosaltres, que tingui capacitat de fer en un cert punt de restaurant o de vendre tapes o etcètera, no? Llavors, bueno, aquí està ja la diagonal, veieu que la rua interior ja baixa molt més d'una manera més decidida fins al final, que és aquest dibuix que estem fent ara, bueno, que hem fet la setmana passada, on aquí hi hauria les bicis dels que venen, els containers, les bústies i arribes, això és el nucli privat de les oficines i els actors, i el públic pot creuar per aquí o aquí en un moment donat es decideix per anar al carrer o anar a l'espectacle. O puges, aquí estaria el bar, amb les taules contra romalins, diguem-ne, i llavors hi veus el balcó a baix, i aquí comença la gent a pujar o per la rampa a les plantes altes. Aquí hi ha algun dibuix més. Unes proves més, sí. Mm-hmm. En la part de recepció, que hi ha oficines, el que seria ja la compra de tíquets, i seguir amb aquest interès de que la rua interior aquesta tingui moltes variacions, sigui realment una cosa distreta, que et van apareixent diverses activitats, opcions als costats. La recepció, el muntacàrregues, baixar dels banys o pujar o prendre un petit ascensor o l'escala principal o tornar a sortir al carrer. O també aquí apareix una escala nova, o sigui que pots pujar per aquí, pots baixar per aquí i l'entrada al teatre. Aquest document, per exemple, és un document que és bastant, al final, complexa de mirar, però és perquè el que passa és que hi havia un primer dibuix, després fem una nova solució d'aquesta peça, hi ha un vegetal a sobre amb un tros de paper blanc per sota per no veure el que hi ha baix, a la zona de muntacàrregues també canvia, a la zona de tíquets també canvia, llavors anem reciclant o reutilitzant, donant-li una segona, una tercera, quarta vida als dibuixos, de manera que puguin ser útils. Hi ha fragments com la zona del camió, que ja veieu que fa 16 i mig, tot plegat, tota la part del molt de descàrrega fa 19, o sigui que és el que demanen amb la plataforma, que aquesta plataforma s'eleva al nivell del camió, llavors entra el muntacàrregues que està aquí, el muntacàrregues puja i entra a la sala, o sigui, la reacció ara és molt, molt bona per ells. Perquè és que els músics, si no tenen això molt fàcil, vindran un cop a fer un concert al teu local, però no tornaran mai més. El local és una cosa que sabien que és clau perquè la sala de concerts els hi funcioni. Bueno, això és el bar del Cafè Bagdad, com ha quedat ara, que ja els hi agrada, en fi, i la zona. Llavors aquí ja comença a veure una persona que es diu regidor, que és el que quan arriba el camió baixa ràpidament, és el regidor de sala, però també el que arriba quan arriben els grups, baixa, els diu, ah, si aparqueu aquí, baixeu les coses, etcètera, etcètera, no? Com ja veieu, estem més focalitzats a tota la part de, de l'edifici. Logística. Aquest de... Sí, bueno, també hi ha una cosa interessant aquí, potser per veure, AM serien Antoine i Maria, que són dos dels arquitectes de West. Quan ells fan una, per exemple, una proposta, nosaltres les identifiquem i damunt dibuixem variacions o coses que pensem que podem millores, llavors inclús amb diverses capes de nou, llavors això s'escaneja i les hi enviem, com són actualitzacions o modificacions, llavors els redibuixen damunt de la nostra i tornen a enviar. Per tant, hi ha un treball molt interessant de reflexionar i treballar en l'estudi, ells també en el seu estudi, llavors hi ha un intercanvi, un respecte pel treball dels dos, de moment està funcionant molt, molt bé, molta energia i molta velocitat, de fet, perquè el client vol mantenir un ritme com si la pandèmia no existís, com si tots fos endavant, perquè el volen obrir a mitjans de 2024, per tant, no hi ha tant de temps. O sigui, aquest és un material
intermig que us volíem ensenyar. De la conversa i de com es va ajustant el projecte. Un cop guanyes el concurs, que no queda en absolut fixat, sinó que aquí hi ha un client que és el que portarà ell mateix l'edifici. I llavors el que és interessant per nosaltres és ajustar els dibuixos, pensar que realment és tindrà la peça, tindrà l'edifici que li serà útil. Bueno, més o menys fins aquí la conversa del projecte. No us volem tampoc agotar molt i ens agradaria, al contrari, que si hi ha preguntes o temes que teniu dubtes sobre el que hem dit, potser podem continuar a partir dels vostres comentaris o preguntes, o si és que hi ha. Fantàstic. Merci, Ricardo i Eva, perquè ha sigut molt especial i nosaltres ens hem quedat bastant embadalits mirant aquesta escenografia pel vostre entorn de treball. Hi ha molts comentaris a YouTube, hi ha molta gent que us envia salutacions, com l'Armando, que us saluda des de Córdoba, o la Fiorella, que des d'Argentina, o el José del Carmen, que us comenta molt interessant, sempre tan didàctics, Eva i Ricardo, felicitats, el Franco Wonderful Maquets, la Sandra Rio, que ja és un habitual també, fantàstic veure com treballa en l'evolució del projecte. I hi ha una sèrie de comentaris que la veritat és que és molt bonic. Si voleu, us llanço algunes preguntes que hi ha hagut. Sí, sí, clar. Perfecte. Sí, sí, encantats. A veure. La Caroline, que us envia saludos des de Santiago de Chile, comenta: ¿cómo enriquece el uso de herramientas análogas, modelos, maquetas, dibujos planimétricos realizados a mano, el proceso creativo y diseño de los proyectos? ¿Cómo enriquece? Bueno, yo creo que como habéis visto ahora, es que está todo a la vista y el proceso está allí, que es algo que el ordenador lo esconde mucho. No es tan fácil tener los pensamientos así alrededor tuyo, y entonces esto nos ayuda. Básicamente es eso, porque guardamos el proceso y abrimos las conversaciones con el cliente. Podemos volver atrás. A veces encontramos un dibujo mejor de hace 3 semanas del que estamos en ese momento trabajando. Y yo creo que básicamente es eso, que nos deja a la vista el pensamiento que tenemos. Esa es una gran ventaja. Luego la medida, también ya veis que es muy evidente, y esto sí que también con nuestros estudiantes lo damos un montón, como que cada pensamiento tiene una escala, ¿no? Hay un momento en que tú quieres ver toda la ciudad, hay un momento en que te enfocas, como ahora, ¿no? Más en la sala, porque sabes que la conexión al exterior ya está bien coordinada, y te enfocas ahí, y empiezas a trabajarla a unos 100, a unos 50, seguramente con la sala llegaremos a unos 20, y siempre estas escalas estarán aquí encima nuestro, en maquetas, en dibujos, y esto nos ayuda un montón, nos da, bueno, te da confianza para seguir avanzando, porque ves las cosas también fuera de ti. Cuando vienes por la mañana a trabajar, te lo encuentras aquí, de sorpresa, de repente un día estás más enfocado y ves algo ahí encima. Bueno, también todo esto... maquetas hacen esto, ¿no? Que lo puedes encontrar. Sí, también las maquetas nos ayudan, sí, a veces, a algún punto de vista y descubres algo más. Bueno, y es eso. Y también las maquetas son muy interesantes. Bueno, maqueta física ayuda para nosotros mucho a ver las cosas de una manera, no sé, más directa, ¿no? Realmente más intuitiva y sin la presión de tener que decidir en el momento en que las cosas están, pues, un punto de vista concreto, etcétera, ¿no? La verdad es que la maqueta está siempre, te va acompañando, y cuando puedes dibujar la vas mirando y muchas veces vas como pensando de una manera menos, como a lo mejor, más variada, ¿no? No sé cómo decirlo, ¿no? Menos dirigida seguramente a un punto de vista solo, ¿no? Sino que puedes mirarla desde, sí, la puedes mirar desde varios sitios, y creo que muchas veces descubres cosas o ves otras cosas que no estabas esperando ver porque estabas pensando en un tema, pero de repente la maqueta se te gira de un lado, o la luz, etcétera,
y ves y dices, ostras, aquí en este momento teníamos un banco ahí o teníamos una mirada, una ventana que permitía ver a través, que la estamos perdiendo, atención con este tema. Porque, o sea, te permite también recordar cosas, como decía, el proceso lo deja a la vista y te permite recordar muchas decisiones que el ordenador, en nuestra opinión, que es una herramienta magnífica para muchas cosas, para seguramente la efectividad, para muchos temas, para la manera que tenemos nosotros de pensar, de una manera más distraída, tal vez menos dirigida a un objetivo, sino dejando que las cosas nos vayan pues seduciendo por fragmentos, o que las soluciones vayan apareciendo por fragmentos también. Estos fragmentos del proyecto nos ayudan mucho a mantener ese momento de suspendido del proyecto, ¿no? Donde las cosas aún, sí, de investigación, donde las cosas aún pueden ser de una manera o de otra. También hay una cuestión de la maqueta que tú preguntabas, Caroline, que es el tema, bueno, no sé si lo hemos comentado ya, pero los fragmentos en que la maqueta se corta o se divide tiene que ver muchas veces con cómo tú entiendes el proyecto o qué fragmento se liga a cuál otro, ¿no? Por ejemplo, en esta parte, que es la parte de servicio, que hablamos ya varias veces, si viste la foto del estado actual, esto es un muro de ladrillo que está vacío de este espacio, no entenderíamos hacer la maqueta por plano, sino que para nosotros toda esta pieza funciona a la vez. Lo mismo que toda la zona de técnica, de bar, cocina, actores que se manejan con estos montacargas, toda esta pieza es una sola. Por tanto, la manera de construirla también tiene que ver con el pensamiento que lo genera. El fragmento representa mucho en qué manera en tu cabeza está esa parte del proyecto. Por tanto, la sala nunca está sola, sino que está con las piezas que le rodean, de circulación, el lucernario, la parte de las oficinas, también tiene que ver con el lucernario, la parte de la fachada, todo es un objeto. Él en sí mismo tiene una lógica en el cual se tiene que pensar a la vez, no piensas un fragmento. Y esto también es una cosa que el ordenador muchas veces, si no lo manejas bien, te puede conducir a mirar las cosas demasiado en el fragmento y pierdes la visión general de las cosas. Por tanto, los dibujos completos encima de la mesa, las piezas de maqueta también que te van acompañando, ¿no?, en el momento de dibujar, son una forma también de no perder la memoria, no perder las cosas de vista, las cosas importantes del proyecto, ¿no? Sí, aparte creo que tiene que ver una manera de trabajar, que no hay una urgencia por una solución, sino lo que intentas es mantener como la calma para poderte rodear de todas las cosas que pueden influenciar al proyecto y que te hacen pensar de una manera o de otra, y ir incorporando, dejando el proyecto abierto para que el cliente te diga cosas, para que los socios de Bruselas vayan diciendo cosas. Y esto es como... Yo creo que la parte, los dibujos, a lápiz, las maquetas nos ayudan a tener este pensamiento como así de posibilidades mientras el proyecto va adelante. Bueno, no sé si... Claro, y en ese sentido, ¿cuál es el trabajo previo al desarrollo del programa? Allí Gianfranco comentaba que hay mucho dibujo intuitivo antes, maquetas de exploración, lecturas, y que cuál es el proceso creativo en ese sentido, ¿no? Antes de desarrollar el programa. Bueno, yo creo que lo que dispara el proyecto es el programa, ¿no? Hay un edificio abandonado en Bruselas y de repente hay alguien que se interesa por él, que lo consigue comprar y cree que va a conseguir dinero suficiente para llevarlo adelante con este proyecto que, digamos, está avalado porque hace como 10 años que organizan un festival de las libertades en Bruselas que tiene un éxito bestial, con lo cual... La acción que va a pasar en ese edificio es importantísimo para tú pasar de verlo como una ruina, una cosa que está decayendo, a una cosa que va a tener un futuro en manos de esta gente. Con lo cual, estudiar el programa y entender quién es el cliente y qué va a hacer allí es importantísimo, por un lado, conocer el cliente, y por otro, el edificio, cómo está, qué calidades tiene, cómo encaja este... Claro, lo interesante es que te plantean un programa que encaja en el edificio que hay ahí, que es como una de las cosas básicas para recuperar, ¿no?, nuestro patrimonio de las ciudades, lo que ya hay construido, pensar en cosas que pueden pasar en esos edificios y que las pueden aceptar. Con lo cual,
nosotros es observación, sobre todo, es entender el cliente, entender el programa que tiene y observar el edificio que hay y ver qué hay ahí. Intentar ver todo lo que puede aportarnos de más a ese programa, que seguramente si no estuviera sería un edificio muy distinto, pero como está y queremos contar con él porque pensamos que tiene cosas buenísimas que aportar, pues estamos con estas conversaciones con el cliente, que ya veis, con estas geometrías difíciles que tiene, que por conservar algunas piezas, pero que pensamos que lo bueno se da en este paralelo, en esta coexistencia paralela entre el antiguo Varietés y este edificio de Bruselas Laica. Sí, en realidad los dibujos que parecen, no sé, parecen aleatorios, o en realidad están respondiendo a unas demandas muy concretas y a unas especificidades técnicas y de uso y de funcionamiento interno súper concretas y súper precisas, además de con una normativa muy compleja, porque es un edificio exigente, de gran cantidad de público a la vez, con varios espectáculos que pueden pasar a la vez. Habrá momentos en que en la sala grande, solamente en una sala, habrá 900 o 1.000 personas. En el resto pueden haber también 500 en la sala pequeña, más en el foro, etc. Puede ser un edificio que puede realmente ser muy, muy complejo a nivel, pues, a nivel de normativas. Entonces, ahí nosotros tenemos un amor muy grande por el edificio, porque realmente cuando llegamos nos emocionó y queremos conservarlo en toda, con toda su fuerza. Y la dificultad de un proyecto de estos precisamente es como una especie de rompecabezas donde tú vas pasando diferentes etapas, donde todo el mundo tiene su normativa, desde los bomberos, por supuesto, los de acústica, los de estructura, todos escenografía. Los de escenografía, cada uno tiene sus normativas específicas, muy, muy complejas, muy estrictas por el tamaño del edificio, y tú has de ser capaz de mantener el espíritu del proyecto vivo hasta el final, la potencia que pueda tener o la fuerza que podría tener inicialmente, sin que se pierda con todas estas normativas en el camino. Entonces, todo el dibujo constantemente está intentando rescatar el proyecto. Cada vez es como si rescatases el proyecto. Cada día que dibujas es como si lo quisieras traer otra vez a la luz. Porque si dibujas las normativas o dibujas todo tal cual como viene dado, te lo pueden hundir. Entonces, ¿cómo haces que esa normativa funcione y al mismo tiempo moviendo las cosas, girando las cosas, las escaleras, etcétera, el proyecto vuelve a salir a la superficie? Es un proceso muy bonito, porque realmente es como si lo reinventaras cada vez. No haces un proyecto un día y ahí se queda y lo haces construible y se acabó, sino que lo estás ajustando, además de porque el cliente, como decíamos en muchos ratos, dijimos, una vez que ganas el concurso, por más que las bases estaban muy bien escritas y tú tienes un proyecto que le gusta, desde que una corte la ha escrito a lo que te dice, hay una distancia. Cuando él gana, te dice, muy bien, me gusta mucho el proyecto, pero fíjate que hay este tema y este otro tema. Cuando tú lo escuchas a él, hay muchas cosas que aparecen a la luz, que te das cuenta que el proyecto no cumplía exactamente con lo que él quería y que lo tienes que ajustar, porque lo que tú quieres es que funcione perfectamente para él y que sea un edificio que le sea útil. Así que entre el cliente por un lado, los ingenieros con sus normativas por otro, y el edificio que está ahí intentando aguantar y que tú lo quieres y lo quieres rescatar, hay un poco este equilibrio entre todas las partes, ¿no? Que el proyecto se trata de eso. En ese sentido, también llegaba por YouTube, si aparte de que os agradecen compartir el proceso de diseño, Jordana quería saber si parte del concurso había una condición de respetar ciertos elementos. En estas bases que comentabais, ¿os pedían que se respetara el edificio original? Y en ese sentido, ¿cuáles se pedían, si se pedían? Sí, había un estudio histórico que lo único que decidía que era patrimonio era la fachada, sí, que tenemos aquí. Este, ¿no? Este pedazo de fachada que se ve, que es la de Víctor Bourgeois, la del arquitecto modernista. Sí, como tantas veces, la apariencia, ¿no? Cuando el tesoro... O sea, esta fachada es bonita, además es muy, bueno, de los años 30, de la época de Le Corbusier, es interesante esta pieza, como un manifiesto de un momento. Pero aparte de eso, lo que es como para nosotros muy importante o fantástico es el espacio enorme que tiene dentro este edificio. Este espacio que es un espacio público fácilmente, ¿no? Que es lo que quería Bruselas Laica. Esa parte no estaba protegida, todo este...
esta parte que es el fondo del edificio donde estaba el escenario, donde están unas paredes que tenían camerinos detrás, todo esto hemos decidido guardarlo nosotros, así como las gradas, ¿no? Para que además esta fachada no se conserve sola, sino que tenga esta continuidad de tener un buen programa detrás que le seguirá dando ánimo, ¿no? Animación a esta tribuna que tiene contra la calle, porque detrás tendrá el Café Bagdad, que en principio los días de concierto estará a tope de gente entrando y saliendo de una sala esperando a que empiece el concierto siguiente. O sea, lo interesante es mantenerlo, pero... Todas las gradas, los muros de este edificio que decíamos antes, más todo esto La caja escénica, exacto. Todo esto es no está protegido. Es una pieza importante en el proyecto y esto no... O sea, los otros proyectos, las dos películas, algunas no lo tenían, otros también decidieron conservarlo. Lo que nos pasa a nosotros al trabajar en un edificio que existe es que difícilmente, digamos... nos resulta muy difícil eliminar todo lo que hay en el lugar y empezar a hacer un edificio que se nos ocurra a nosotros. En realidad, cuando nosotros vemos un lugar y vemos las cualidades que tiene ese sitio, las cualidades de escala, sobre todo, y material que se salvaron y que hay en ese vacío, cuando tú entras te emociona, realmente te corta la respiración, piensas si a nosotros nos emociona así, si somos capaces con el proyecto de no arruinarlo, de poner las salas que nos piden de espectáculos, de forma que ese espacio siga existiendo. Es un vacío muy único en un centro histórico de la ciudad. Por lo tanto, lo que estamos guardando no es tanto unas piezas de unos edificios, un patrimonio físico, sino que es un gran vacío, que es una sorpresa en un centro histórico, como digo, es una cosa única, es un espacio público ahí encerrado que nadie se espera. Esto es una cosa que nosotros al visitarlo, en la visita que había para el concurso, lo registramos, lo entendimos así, y entonces empezamos a trabajar a poner el programa a favor de esas piezas. Entonces yo creo que muchas veces hay piezas que se protegen por patrimonio, que el Departamento de Patrimonio aquí en Barcelona pasa mucho, se protege alguna pieza en concreto, y realmente el valor en ese lugar no es solo esa fachada, sino todo lo que hay detrás, o la escala de las cubiertas, o esas cubiertas con unos plátanos que existen, o todo el pedazo de calle que hay delante, etc. Hay muchas más cosas que hacen que ese lugar tenga ese valor. Y entonces, una de las, para nosotros, de las cosas más bonitas o más especiales es cuando vas a visitar el lugar y observas, y a partir de la observación de las cualidades que hay, el proyecto nace de ahí, no nace de nuestra imaginación, nace de una conversación con lo que hay. Los arquitectos que estuvieron ahí antes hicieron unos espacios, unos lugares, una arquitectura que tiene unas cualidades. Nosotros queremos trabajar con eso, no queremos trabajar solos. Por lo tanto, más allá de lo que el patrimonio proteja, tú vas y descubres muchas más cosas con las cuales dialogar. Entonces, el proyecto se acomoda. Entonces, ese lugar ahora será muy único, porque no será solamente unas salas de concierto, sino que será un lugar que además tiene la historia acumulada de todo lo que ha pasado en ese lugar antes que nosotros. De los 100 años de actividad y abandono, y vuelta a actividad y vuelta a abandonarse, que han dejado sus marcas, sus rastros, sus telones rotos, sus escaleras a medio romper, etcétera, ¿no? Pintadas, quemadas, etcétera, y ahora unos nuevos espectáculos de gente que va. Claro, no sé si ya, ¿hasta qué punto habéis querido hacer partícipe el edificio con la ciudad? Pregunta Joan Sanz. Hola, Joan. El edificio en la ciudad. Bueno, una de las cosas principales que explicó Eva al principio, en un momento dado, es el edificio tenía, además de la fachada de Víctor Bourgeois, tenía una lámpara que también había hecho él. Bueno, esta es la fachada y esta es una especie de lámpara que estaba al lado, que existía ya. A ver si viniendo aquí lo podemos mostrar. Ajá. Vamos a poner aquí mismo, ¿no? Más o menos. Bueno, aproximadamente. Entonces, esta pieza, ahora, si tú traes la sala con la, digamos, la fachada, aquella de allá, sí, aquella cubierta sola. Esto es lo que existía, ¿no? Entonces, no sé si se ve porque no tengo la cámara aquí mía, pero bueno, digamos que sí, esperemos que sí. Vale, veis un poco, ¿no? Okay. O sea, la relación con la ciudad no,
se mantendrá la que ya ha tenido. La fachada principal seguirá siendo la fachada principal. Crece el volumen. Lo que sí que es importante es el crecimiento. Sí, sí, te lo dejo. El crecimiento de esta lámpara, que era una lámpara que Bourgeois ya había hecho para que el edificio se anunciara. Lo que sucede es que hay una condición de esta calle, que es Rue Malines, que es una calle que queda un poco apartada de unos bulevares que están un poco más a 50 metros y hay otro bulevar a 150 metros por allá. Entonces, él lo que hizo fue esta lámpara, que de noche, cuando había espectáculos, estaba iluminada. Entonces, la propuesta, al crecer la fachada nueva, también crece la lámpara. Esta pieza, para anunciarse mucho más allá del entorno cercano. Y esto probablemente, en tu pregunta, Joan, sería lo que nosotros considerábamos, que la pieza esta se tenía, y esta pieza con neón o iluminada, de alguna forma tú la verás desde aquí, desde la esquina, pero también verás esta lámpara que se pone por encima del edificio de enfrente y, sobre todo, viniendo desde la calle, desde el bulevar, la verás. Es un poco el anuncio. Luego, aquí a nivel de calle habrá toda una situación más de teatro, de cine, ¿no? Convencional, quizás con carteles, con entradas, con gente que entra y que sale. Verás ahí arriba a la gente con una copa, a lo mejor en la mano, que está tomando mientras espera en el Café Bagdad, y te anunciará la entrada. Y luego donde sí que cambia también la relación con la ciudad, igual ahora es la terraza que aparecerá arriba. Que es una terraza que, bueno, lo que ves, que se ve en la foto que os he enseñado antes, es un montón de medianeras mucho más altas que el Varietés. El Varietés le ha pasado lo que le pasa a muchos teatros en las ciudades de los años 20 o 30, que han quedado más pequeños, la ciudad se ha ido desarrollando alrededor y han quedado con esa escala. También hay otra cosa que yo creo que va en esta pregunta de Joan, que podíamos comentar, que es la... me meto aquí en el medio, perdón. Que es la calle esta Rue Interior, ¿no? La calle esta que conecta dos calles, esta trasera, este atajo entre Rue Malines y Rue Saint-Pierre, es una invitación a pasar, o sea, el edificio es público, y eso es la relación con la ciudad que para nosotros es más fuerte, porque en realidad lo que estás haciendo es abrir todo este interior, hacer que la ciudad se entre dentro de ella, ¿no? Este es un espacio público, habrá un bar, habrá una escalera, habrá un teatro, habrá unas informaciones, habrá gente haciendo, tocando la guitarra, y tú te vas y pasas por él. Y esto es una condición quizás más urbana, que ha hecho que probablemente que sepas que va a estar vivo aunque las salas estén ocupadas o no estén ocupadas, que durante todo el día va a haber actividades aquí, creadores moviéndose, subiendo y bajando, gente en el bar, gente tocando, haciendo un espectáculo, un debate, etcétera, y esto lo convertirá en un edificio muy urbano. Sí. O sea, en parte lo que va a hacer ahora el proyecto es convertir lo que dice, ¿no? Este vacío que ahora está tan escondido en un vacío mucho más... como un interior público, un interior urbano. ¿Hay más preguntas? Sí, de hecho, claro, es un trabajo muy minucioso el que hacéis, sobre todo en planta, en maquetas. ¿En qué momento introducís las imágenes, las taxos, los dibujos de lo que os imagináis? Bueno, van apareciendo, no hay un momento en que empieza, que aparece el dibujo, sino depende de lo que estamos pensando o qué queremos explicar. Por ejemplo, esa axonométrica que os enseñábamos antes apareció en el concurso para explicar este edificio con los tres, qué dibujo nos podía enseñar las tres grandes salas a la vez, la sala grande, la pequeña y el fórum. Van apareciendo, depende de lo que estás investigando, depende si tienes que explicarle a alguien, a veces haces un dibujo para que se entienda, depende si vas a tener una conversación con el cliente. O sea que un poco todo se va mezclando, o axonométrica o maqueta, depende de lo que te sirve cada vez. Lo que sí que como base para desarrollar los proyectos siempre son las plantas, sobre todo. O las secciones. Los dibujos en dos dimensiones nos permiten avanzar, pero muchas veces también la maqueta o una foto o rehacer algún fragmento y hacer una foto y enviarla o dibujarla encima ayuda en un momento de poder imaginar la atmósfera de ese lugar, si es a lo que te refieres. Probablemente los dibujos son más abstractos, los dibujos de vegetal, y cuando hay que imaginar un poco cómo será esa pieza animada, a lo mejor una foto de maqueta con color encima. O hacer algún pequeño dibujo como una perspectiva al lado de la planta, desaparecen. O también algún collage, probablemente con esas fotos que os hemos mostrado del edificio tal cual está,
hacemos algo, hemos intentado hacer algún collage con la foto de maqueta de algún fragmento que ha cambiado, colocado encima de la foto. O sea, manipular mucho, no solo un render o un, digamos, sino hay otros materiales que a veces nos hacen sentir más cómodo, más de un material más inacabado, menos acabado, porque, por ejemplo, no sé si te referías a los renders, no sé si es la pregunta, pero lo que pasa con esas imágenes es que muchas veces pide una serie de información que tú no sabes aún, o no quieres definir, o no quieres forzarte a definir. Entonces, nos sentimos más cómodos con un material más inacabado, más sugerente, o de que sugiere una parte concreta y el resto se queda más indefinido. Y esto está, ya no se está bien así, no ir fijándolo todo, y muchas veces el render te obliga o te pide mucha información que tú no tienes ni quieres tener ahora, porque no es el momento de pensarlas o no estás como con la cabeza en eso, y en cambio vas atacando. Seguramente son proyectos que nos interesa trabajarlos con aproximaciones sucesivas, ¿no? No encarar un problema y llevarlo a la resolución completa, sino te va saliendo, vas haciendo un acercamiento, luego te vas por otro lado, miras otros temas, luego vuelves desde otro lugar, y esto hace que también a veces las imágenes sean con diferentes intereses, ¿no? No atacan un lugar y lo resuelven completamente. Sí, había bastantes preguntas en ese sentido al entorno de los renders y las maquetas, pero yo creo que ya quedan resueltas, ¿no? ¿Qué aspectos son imprescindibles a la hora de proyectar un teatro? Y aparte añaden por YouTube, ¿cuánto sirvió el proceso de renovación de la sala Beckett aplicada a este concurso? ¿Encontraron similitudes? Nos comentaba Santiago. Vale, el tema, hay que entender, perdón, hay que entender que este edificio no es un teatro, es un centro de espectáculos, van a haber más espectáculos de música. Sí, también hemos dicho teatro. Igual no nos hemos explicado bien, era un antiguo teatro, pero ahora va a ser un centro de espectáculos y de artes creativas, pero no va a haber necesariamente teatro ahí. Pero de todas maneras, lo que sí que una de las cosas que tomamos del proyecto de la sala Beckett probablemente es esta condición que tiene la sala Beckett de un edificio que, otra vez, como comentábamos a Joan hace un momento, Joan Sans, es un edificio que intenta abrirse, que la ciudad entre adentro, entre en él y se haga público y se haga transparente a la ciudad. Y esto es una condición que a nosotros nos interesa mucho de los proyectos, sobre todo si son equipamientos que sean transparentes, que no sean edificios que tú entras o no sabes ni por dónde entrar, o entras y no encuentras a nadie, que sea fantasma, que no haya recepción, que no haya un bar, que no haya gente moviéndose. Nos interesa mucho, en cambio, que sean edificios que sean que tú entres y muy intuitivamente te invite a entrar y pasan cosas y hay las escaleras o los balcones o las terrazas y vas moviéndote. Y sobre todo en este caso, que tiene una escala, el vacío que proponemos es mayor que la sala Beckett, pero tiene algo de aquel vestíbulo de la Beckett, donde tú al entrar ves gente en otro nivel, a través de los balcones, y vas escuchando voces, música, gente ensayando, y te das cuenta que es un centro donde pasan muchas cosas simultáneamente, donde ese centro del edificio se llena de energía, se llena de voces que lo están animando constantemente. Es un espacio público, es una calle que además, al tener luz natural, va pasando las horas del día, y lo notas y te das cuenta cómo pasa el tiempo porque la luz te lo hace ver. Este edificio tendrá mucho de esto, con otra condición formal, o el vacío será diferente, pero tiene mucho de invitarte a entrar, a pasar a un edificio que puedes entrar a él aunque no estés yendo a ningún espectáculo necesariamente. La luz natural te dará esa condición de público. Habrá unas gradas que te puedes sentar a escuchar o a ver lo que está pasando, o a mirar el móvil, o a mirar a leer un libro, aunque no te interesen los espectáculos que pasan. Y igual que en la Beckett también, la gente que entra y que sale de los espectáculos está en ese espacio común también. No entra o sale escondido de la vista, sino que todos los que entran por ese vacío, tanto la sala de arriba como la sala de abajo, o sea que al esperar, al entrar o a salir, se quedan enganchados viendo otra cosa, y esto pasa mucho en la Beckett también. Tú sabes que cuando vas a la sala de arriba o bajas, te encuentras con los estudiantes, con los que están en el bar, ves el bar, te quedas ahí. Toda esta cosa de que muchas cosas pueden pasar a la vez
nos parecía que era lo que podía dar una vida, como decíamos, autónoma de los propios espectáculos, que pase dentro de las propias salas y que de paso veas otra cosa, te entusiasmes, vayas a ver otro espectáculo. En ese sentido, la Beckett ha sido una gran ayuda y también la condición de cómo el edificio puede permitirte dibujar con él. Y es como una conversación que tienes con algo que existe, ¿no? Sí, en el estudio, nosotros en nuestra formación en la académica no tuvimos ejercicios de rehabilitación, pero luego cuando nos hemos puesto a trabajar hemos tenido un montón de trabajos de rehabilitación. Igual el más conocido es la sala Beckett ahora, pero en la vida anterior es que también fueron los que nos ayudaron a mirar con confianza un edificio que te encuentras muy hecho polvo, ¿no? Muy destrozado, que nos había pasado con anterioridad con tres clientes. Y en sentido, tanto la sala Beckett como estos son más grandes, son edificios que tienen volúmenes grandes en el interior y que van a recibir público, pero los dos están, hemos empezado a trabajar con ellos con un estado casi de ruina y ha habido una confianza enorme en que eso podía tirar adelante. En esto se parecen, en el caso de la sala Beckett no estaba protegido, el edificio podía ir al suelo y de las propuestas de concurso había que no contaban con él. En este caso de Bruselas hay la fachada que estaba protegida, o sea, pero bueno, ya tenía como un grado más, ¿no? La habían mirado con más atención, pero yo creo que también tienen de punto de partida este de situarte con un edificio que podías pensar, pero esto tiene algún futuro aún, pero ver que el programa que está proponiendo la persona que lo quiere ocupar y lo que hay ahí encaja. Luego también creo que de la sala Beckett nos ayudó mucho, hemos aprendido mucho a trabajar con un cliente que sabe muy bien cómo quiere trabajar, cómo quiere funcionar. En el caso de la Beckett, el director de la sala Beckett fue una ayuda fundamental para aquel proyecto, porque si no, porque nos iba explicando cómo quería funcionar y nosotros dibujábamos lo que él nos decía. Claro que tú dibujas lo que tú quieres, pero él te va informando de cómo quiere funcionar. Si tú no tienes esa información, no puedes dibujar. O sea, o te inventas toda una cosa para ti que realmente al final no sirve para nada, que no es lo que nosotros queremos hacer. Pero si tú quieres que el edificio sea útil, necesitas un cliente que te informe muchísimo, que te hable. Y este de Bruselas Laica es una persona parecida, similar de perfil, una persona que está muy enterada de cómo los espectáculos funcionan. O sea, lleva muchos años, como si ya lleva 10 años haciendo espectáculos para la ciudad, y sabe tiene muchas cosas claras y nos está ayudando un montón, no solo desde la logística, como viste, los camiones, sino como los actores, los camerinos, las salas, quién va a entrar, por dónde, etcétera. Muchas cosas que nos está ayudando a dibujar y ajustar el proyecto del concurso. Y eso también es una experiencia que en la Beckett la aprendimos mucho, ¿no? O sea, cómo el cliente te puede hacer ver muchas cosas que si no, tú no las ves y te equivocas muy posiblemente. Si dibujas solo, ¿no? A eso quería ir, porque claro, los programas llegan en escrito, ¿no? Pero cuando ganáis el concurso y os enfrentáis, entre comillas, por primera vez al cliente, ¿en qué se modifica? ¿Qué cambios tiene? Es ajustes de, en este caso de Bruselas, en el caso de la Beckett, el programa ya estaba hecho muy de cerca por el director de la sala Beckett. En este caso parece que el programa ha sido como encargado un estudio que trabajaba en paralelo con él, pero que no es un estudio de arquitectura que organizó ese programa y puso como testeo un primer proyecto dentro del edificio para saber que lo que se proponía en Bruselas Laica cabía ahí. Pero no está tan ajustado, la colaboración no debía ser tan estrecha, entonces habían cosas que cuando conocimos al cliente de repente nos enteramos que no iban a ser tan así. Y bueno, ha sido datos del camión, pero datos de uso, su confianza o no con que hubiera una calle interior, o sea, una serie de cosas que nos dudaba, bueno, que ha sido interesante porque ha sido conocernos, ¿no? Más que enfrentarte, bueno, lo que hace es una expectativa, ¿no? De uno conocerse al otro, porque sabes que vas a trabajar juntos, pues 4 años. Y entonces, como a mí, entonces trabajar, pues bueno, empezar, ¿no? Con tranquilidad, dándole uno, dándole tiempo al otro, él para que tienda planos y maquetas, pues una persona que no había mirado nunca un plano, y bueno, ya la tercera o cuarta reunión ya estaba metido, pero hay un tiempo que tú das y que él te da, y para nosotros es importantísimo este proceso. Sí, es generar una complicidad
con una persona que tiene mucho conocimiento sobre el tema y has de generar este equipo juntos, ¿no? Has de pensar que juntos vas a hacer un proyecto con un objetivo común, con un que estará muy bien y que tiene que ser lo mejor posible. Y por lo tanto, hay unas ganas de que las cosas funcionen desde entrada para nosotros. Y en las primeras reuniones ya buscas este conocerte, este confiar, este decirle con tranquilidad que te diga todo lo que no le parece bien de lo que estás dibujando, de que necesita su información, de que él sepa que tú esperas esa información o esas correcciones a tus planos. Luego no vas a dibujar exactamente lo que él te corrija, porque no es esto. O sea, tú necesitas que él te dé la información, que él toque tus planos, que diga esto, esta calle aquí, a ver, si yo tengo gente que llega, ¿cómo me va a llegar hasta aquí? Si yo tengo otra gente, otros actores pasando. Entonces, tú no lo vas a dibujar como él te está diciendo, pero estás entendiendo que hay un conflicto entre el público y los actores o los técnicos que no estás resolviendo bien. Entonces, dentro de lo que habías hecho del proyecto, lo vas adaptando, es como si tú mismo reformaras tu propio proyecto, porque el proyecto del concurso te puede gustar mucho, pero si tú lo sigues dando vuelta, lo vas a mejorar, lo vas a cambiar, siempre puedes dar mejor. Entonces, con estos nuevos datos, esta es una manera nueva de verlo. Es como si dibujaras otro proyecto que es muy parecido al anterior, pero no es el mismo, con otros datos, y que luego resulta que si lo encajas muy bien, te gusta más, porque sabes que esa relación, que conflicto que existía, ya no existirá. Estará mucho mejor encajado en la realidad que él quiere. Y así sucesivamente. Por tanto, dar esta confianza para que él dibuje o te comente o te diga es que no os estáis dando cuenta que necesito el camión así de grande porque las compañías vienen por Europa, los músicos, y vienen con estos camiones, no vienen con el camión que estaba en el concurso. Por más que decíamos esto, realmente no es esto, se me va a generar un problema. Entonces, cuando tú ves su preocupación, es una conversación, es muy rica, es muy interesante, es realmente un trabajar juntos con alguien, ¿no? O sea, no es un enfrentarse, sino es modificar el dibujo tuyo para que le funcione, ¿no? No os podéis imaginar la cantidad de preguntas que hay por YouTube, así que, bueno, yo os voy a lanzar hasta que se agote la batería. Vamos más rápido, ahora decimos sí o no a la respuesta, ¿vale? Tranquilos, por eso. De entrada, y en relación a lo que decías de las circulaciones, Joan vuelve a preguntar, em sembla molt interessant la relació entre espai teatral i la ciutat i com us ha influenciat el món del teatre a l'hora de projectar els espais de transició i quotidians? El món del teatre? Bueno, a veure, a nosaltres lo que ens interessa, com Joan sap molt bé, perquè la sala B que queda a la cantonada de casa seva, lo que a nosaltres ens interessa és que l'espai comú també hi hagi teatre. Teatre en el sentit que hi hagi molta teatralitat. Llavors, la sala Beckett, allà sí, el que sí que hem intentat és que no només hi hagués teatre a les sales dedicades a la dramatúrgia, a les sales d'espectacles, a les sales de formació, sinó que a tot el vestíbul, a tot el bar, a tots els espais comuns hi hagués molta teatralitat, molta capacitat de veure's, d'amagar-se, que tot sigui una escenografia en la que estàs caminant quasi per els backstage de les sales de les quals acabes de sortir. Llavors, per darrere, veus coses que no t'imaginaves, veus traces dels edificis anteriors, de l'edifici anterior, i llavors creus que estàs descobrint unes vides que estaven amagades abans perquè s'han quedat a la vista, etc. Llavors hi ha molt d'il·lusió, que llavors l'edifici realment s'omple de teatre, no només les sales dedicades a la dramatúrgia, sinó que tot l'edifici es converteix en un gran món teatral. Llavors aquest edifici per nosaltres és el mateix. Volem que la gent entri i llavors pugi les grades, pugi la rampa, estigui en el vestíbul, encara que no entri a la sala dalt, torni a baixar per l'altra escala més de promenat, miri a baix a veure qui està a les grades, torna a baixar tot, o sigui, tu pots caminar en vertical, pots recórrer l'edifici en vertical, acabar a la terrassa de dalt, mirant la ciutat, tornar a baixar, o sigui, l'edifici, tot ell s'omplirà de gent més enllà de la que vagi als espectacles. Llavors, a nosaltres ens interessa molt que l'espectacle estigui que exploti per tot l'edifici, que s'ompli tot de gent, tots els espais, no només, que no hi hagi uns vestíbuls més utilitaris on només passes per anar d'un lloc a l'altre, sinó que realment tot sigui possible. Si tot és part de la il·lusió d'anar a un concert, no? Però, bueno,
quan vas al Palau de la Música, per exemple, no? Recordo, o sigui, l'anar, la nit social, la celebració és importantíssima. Llavors, per això tots aquests espais te portaran fins a la sala i on et concentraràs a veure una música, tot el que passarà abans i després forma part d'aquest sortir a la nit a celebrar alguna cosa. I Joan està captant la pregunta, sí. No, no, pobre, no, hi ha molt, de molta gent. I ara, no sé, jo pensava saltar cap un bloc ja deixant una miqueta endarrere el projecte que m'ha explicat ara, o el que ho ha explicat, i per aquí ens arriben algunes preguntes una miqueta més del vostre despatx i la vostra pràctica en general, no? Tertúlies d'arquitectura comentaven, com afrontais el control econòmic d'un projecte tan complex i ric? Bueno, a veure, el projecte té uns honoraris que nosaltres en aquest cas dividim amb l'oficina de Brussel·les, al 50%. Treballem junts i treballem els dos espais a tope i d'alguna manera tampoc no... Bueno, et vas repartint feina, el que pot fer una cosa la fa i el que pot fer l'altra la fa. Nosaltres fem més maquetes, a Brussel·les no fan tant maquetes, però en canvi... fan altres treballs de rellevament de l'edifici, dibuixos de l'edifici actual que són maquíssims, que són molt importants. En fi, cadascú fa el que té més a mà. Nosaltres, des de la distància, probablement ens interessa les maquetes perquè ens porten l'edifici a l'estudi. Llavors, som molt de fer maquetes per mirar, és com si tinguéssim l'edifici aquí i mirar-lo i anar-lo pensant mentre el mirem. Econòmicament... El control econòmic... Però ella es refereix al control econòmic de l'edifici, no? Bueno, suposo de la gestió del projecte a l'estudi. Bueno, no sé, normalment aquest projecte és un projecte que anirà molt ràpid, que en teoria no es dispersarà tant de temps, perquè hi ha uns plaços molt estrictes. Com dèiem abans, el client vol obrir la primavera, la setembre del 2024, o sigui, just després de l'estiu, i això fa uns plaços molt ràpids. Que es diu esquís, comença la part del bàsic, després el constructiu, després la licitació i l'obra, que és a partir del 2022. Hi ha uns plaços molt, molt ben marcats. Si no ens retrasem gaire, els honoraris en principi estan previstos per cobrir les despeses. Després nosaltres aquí sempre tenim molta tendència a fer el material que ens ajudi a pensar. Quan tu estàs en un projecte que és tan emocionant com aquest, que t'involucrarà 4, 5 o 10 anys de la teva vida, perquè no només és el projecte, l'obra, sinó tot el que vindrà després, etcètera, serà un projecte que formarà part de la teva vida durant tant de temps, com a arquitecte, tu t'has de donar... Nosaltres tenim la manera de donar-nos a les coses. No vol dir que no mirem l'economia, però crec que si necessitem fer alguna maqueta en concret, perquè resulta que hi ha un problema que ens agradaria, em faria molta il·lusió veure'l més gran, la il·lusió de les coses també compten en el dia a dia. Per tant, si econòmicament el projecte està més o menys ben pagat, si fas més o menys maquetes, si et surt més o menys econòmicament, a nosaltres no és una cosa que estigui present en el dia a dia. No podem pensar així, podem pensar d'una manera més tranquil·la, si més o menys les economies funcionen i l'equilibri està. Els honoraris estan pensats perquè si no perds massa temps funcionarà bé. Per tant, ens agrada rodejar-nos de tot un material que has vist, de dibuixos, més dibuixos si no són necessaris, maquetes, les que siguin necessàries, i així anem. I tenim col·laboradors, hi ha dos col·laboradors que estan full time, bueno, més la gent que està ara, hi ha dues persones fent la maqueta, però dos més d'AutoCAD, de tota la gestió de les enginyeries, etcètera, que ens ajuden constantment. I de moment som un equip de 4 persones, nosaltres dos més dos aquí, més dues persones ara fent una maqueta, puntualment, i després a Bèlgica són també 3 persones més. En principi, amb aquest equip de 7 o 8 persones d'arquitectura, l'estem portant, no sé, de moment va a un ritme molt àgil, molt ràpid, i és molt entretingut. Jo no sé si he contestat la teva pregunta, per les altres coses que m'he... Però, bueno, en fi, que ja d'aquí 3 anys, si em fa la pregunta, te podré respondre a veure si he sortit econòmicament. No, esperem que sí.
Suposem que sí que s'ha respost. Ja ens ho diran, si no. També ens arribava si... a GC por YouTube le gustaría saber cómo este proceso a la manera de hacer tan tradicional entra en diálogo con las exigencias tan de para ayer de los clientes. Los clientes, bueno, pasa que sí, bueno, además justo ahora Ricardo el tema económico, la verdad que nosotros vemos que somos más buenos pidiendo más tiempo que pidiendo dinero. Yo creo que los proyectos, una inversión así, que tiene esta ambición de hacer algo por la ciudad de Bruselas y tiene este cliente, él sabe que bueno, está bien pensado, necesita su tiempo, es que digamos, no es sostenible, ¿no? Plantearse una inversión de ese tipo sin haberla como planeado antes. Entonces, dar tiempo a las cosas me parece que es la manera más sostenible de seguir trabajando en el planeta, ¿no? Ya como para hacer las cosas que veas que es una inversión que va a servir, que va a quedar muchos años. Con lo cual, yo creo que también hay muchos clientes que saben, sobre todo los clientes que son los que reciben el edificio, son muy conscientes de que tienen, y si no lo eran, se van haciendo más conscientes de que tienen que trabajar con que es un equipo y que entre todos vamos a intentar hacer una inversión que luego funcione, que lo más desastroso sería, bueno, pues eso, trabajar todos tanto, invertir tanto dinero y que no esté. Con lo cual, se ha de trabajar juntos y se ha de dar tiempo hasta que se vea que el proyecto va a funcionar. Esto es importantísimo. Este proyecto tiene un presupuesto de 12 millones de euros ahora y, bueno, pues es un pastón y seguro tiene que dar cuentas este cliente a los bancos, no sé cómo conseguir la financiación. Y ya tiene que estar todo muy planeado. Eso es tiempo. Un tiempo previo que si tardas 2 años en planearlo bien, imagínate, el edificio tiene que durar muchísimos más, ¿no? Es una porción de tiempo que es importantísima, saber lo importante que es invertirla. Y así brevemente, ¿nos podrían recomendar libros o lecturas de su interés que les hayan ayudado tanto en personal como en lo profesional? Nos comentaba Giancarlo. No sé si habéis escuchado bien la pregunta. No, se ha cortado. Lo repito. Giancarlo por YouTube nos comentaba si así brevemente nos podrían recomendar libros o lecturas de su interés que os hayan ayudado en lo personal y en lo profesional. Para este proyecto. Yo creo que va más a lo general, ¿no? A lo general. Bueno, bueno, aquí está la biblioteca. A ver, si quieres empezamos por la esquina de allá y vamos pasando. Y cuando se os acabe la pila del móvil, paramos. O sea, pues, Le Corbusier, en fin, ¿no? Nosotros... Por ejemplo, ahora que estábamos hablando de esto, justo cuando hablábamos de esta cosa de que estamos ordenando la gente dentro de la sala grande, si el grupo pequeño, grande, de repente hablando pensé, tengo que volver a buscar el libro de Masa y Poder de Canetti. De Elias Canetti. Pues es un libro que ha sido interesante, pero hay muchos. Podríamos decir, por ejemplo, los que estamos hablando en la escuela, en el curso actual, que estamos en Zurich. Por ejemplo, hay un libro muy bonito que tiene que ver con esta manera de trabajar con el tiempo, que es el libro de Richard Kapuscinski, que es Viajes con Heródoto, que explica cómo él empieza su profesión de periodista por la India y luego se va a China, bueno, increíble, y va viajando con un libro que le ha regalado la directora de redacción, cuando le ha dicho ya te puedes ir a viajar, y él está encantado porque está en una Polonia que es muy difícil salir de la frontera y para él cruzar una frontera le parece que será un momento en que algo le tiene que pasar físicamente, el cruce desde una policía a otra en ese momento. Y él viaja con ese libro de Heródoto, que es un griego que escribió la primera historia y lo que hacía era preguntar a sus contemporáneos pues, cómo había empezado este conflicto, como aquel. Un libro muy bonito que explica cómo, bueno, eso, ¿no? Por qué empezó una guerra o incluso intenta buscar las fuentes del Nilo. Entonces, Kapuscinski viaja con este libro y va viendo cómo hay cosas que se repiten, hay momentos en que necesita coger el libro de Heródoto y volverla a leerlo. Y va contrastando con lo que está viendo en ese momento. Desde ese momento, este libro nos parece muy bonito por cómo
involucras distintos tiempos, ¿no? Y como ves que el tiempo de ahora también es el que había sido, ¿no? Y que tú estás, o sea, el de aquí está porque ha pasado todo eso antes. Entonces, saber englobar en el presente, también en el pasado, pero de una manera activa. Y ese libro es muy bueno en esto. ¿Qué más libros hay? T.S. Eliot habla de los traumas. Sí, ¿no? Bueno, justo T.S. Eliot en el artículo de la tradición, ¿cómo es? No me acuerdo el nombre concreto, pero es, Luego otro libro, por ejemplo, que es muy interesante como habla de un crítico, es un libro de Robin Evans sobre Translation from Drawing to Building. Entonces, un recogido de ensayos muy bueno. Y luego, la verdad que es como viajar y los libros que nos han acompañado desde estudiantes, que son muchos de los que hay aquí, son monografías, sobre todo a los que volvemos un montón, son las monografías de Le Corbusier, la monografía de Wright, son arquitectos que de Louis Kahn. Bueno, son arquitectos que nos interesan muchísimo, como dibujan, también por la claridad geométrica que tienen. Yo creo que son autores en los que te puedes mirar y reminar, porque tienen un lenguaje que es muy personal, pero a la vez una manera de hacerlo muy didáctica, de alguna manera, muy abierta. ¿Algo más? Pues bueno, queréis pasamos a la pregunta final que hacemos a todos los ponientes. Ah, sí, así es. Fem una pregunta termòmetre, una miqueta per veure durant tot aquest temps com has estat, no? Com creieu que aquest confinament canviarà l'arquitectura i en concret la vostra arquitectura o forma de veure les coses? A veure, nosaltres, no sé si la nostra... La veritat és que de moment nosaltres seguim pensant l'arquitectura en un estat en què les persones puguin tornar a reunir-se i puguin tornar a estar juntes i a pensar juntes i a discutir en una relació física de proximitat. L'edifici que estem fent nosaltres és per reunir-se amb molta gent, a escoltar música, a escoltar parlaments, a discutir els temes de la ciutat de Brussel·les, en aquest cas, i comptem molt en aquesta condició de comunitat, i de democràcia i de parlamentar, que aquest edifici amb aquesta gran escala ens pot oferir. No hem pensat en un tipus d'arquitectura que pugui canviar la manera de trobar-se a partir del confinament. El que sí que hem pensat és en la nostra pròpia activitat. Des que estàvem en casa fins fa un parell de setmanes, els viatges que ja no fem, que no hem fet, que ens dediquem ara, ens comuniquem així com estem comunicant amb vosaltres, amb els nostres socis, la condició de desplaçament estarà molt més limitada. Probablement hi ha moltes activitats que abans es feien desplaçant-te, per exemple, una conferència, el que estem fent ara, per nosaltres és molt més, almenys pel tipus de material que us podem ensenyar, és probablement més atractiu per vosaltres, no sé si l'hem fet bé o malament, aquesta condició, nosaltres no som molt bons cineastes, però moure'ns amb la càmera per el que està per damunt de les taules és potser més interessant que viatjar a un lloc lluny amb totes les despeses i la petjada ecològica que això significa, que tenir-vos aquí i poder-vos explicar tot el procés. És molt més interessant per vosaltres, segurament, i per nosaltres també a nivell de temps. Estem aquí, bé, entreu, us ensenyem i sortiu. Jo crec que això és un canvi que ens agrada molt i que hem pensat que en la vostra invitació era una oportunitat d'assajar-lo, perquè podia arribar a ser una manera molt més, molt menys de... sí, molt, molt més ecològica, per entendre's, en aquest sentit, per començar les conferències. No sé si a tu se t'acudeix... Sí. No, jo crec que el que has dit, no? Seguim pensant en aquesta arquitectura que ens permetrà unir, no? Unir-nos de nou i trobar-nos. No sé, hi ha coses que escoltes, que penses, bueno, hi ha una cosa que a mi m'interessava personalment, que era que és el valor de les finestres dels edificis. Pensava que era com un dret el poder obrir una finestra, que era un dret que per temes de clima, sí, últimament ens feien cada vegada més difícil, no? Poder controlar tu mateix el clima,
que ara darrerament amb el tema del virus s'ha tornat a parlar, no? De la necessitat de tenir la ventilació natural, que és el que nosaltres hem volgut que sempre estigués en els edificis que hem projectat, llum natural i ventilació natural, i que ara tornar com a parlar-se. Crec que hi ha valors bàsics, importantíssims, que per sort es tornaran a posar en relleu en aquesta crisi. Però, bueno, a veure quan serem, no, capaços d'aprendre. No? Sí, segurament una de les coses que s'ha discutit bastant i que s'ha discutit molt aquests dies és els canvis de l'habitatge, no? Perquè puguin encabir altres activitats. S'ha vist que hi ha molts habitatges que són incapaços d'aguantar aquesta situació de famílies en casa durant molt de temps. O sigui que les dimensions dels habitatges són en molts casos insuficients, no són, sí, són, etc. Llavors, ja, el que sí que hi ha probablement un repensament dels espais de la casa per poder ser diverses coses a la vegada o més d'una cosa. Penso que implica molt tema de discussió de normativa, que es puguin fer coses als passadissos, cosa que les administracions públiques moltes vegades no deixen des del concurs. O sigui, jo crec que hi ha una discussió més enllà de nosaltres, arquitectes, sinó dels funcionaris, de la gent que fa les normatives, de la societat en general, que discutirà, que pot portar uns canvis molt interessants, com deia l'Eva ara, l'utilització dels balcons o la necessitat de que les cases tinguin balcons, finestres o llocs on sortir, que siguin més, que estiguin més en la base dels projectes d'habitatge. Jo crec que en habitatge hi haurà més canvis, probablement, o té pinta d'afectar més directament, perquè és el que tots ens afecta en el dia a dia i hem estat patint, o diguem-ne, o experimentant com funcionava cada una de les nostres cases en aquest cas, com podem treballar, vosaltres, els estudiants, com us les heu fet per poder fer les entregues amb els papers, les impressions, els escàners, totes les coses que abans eren, doncs estaven molt a la mà, ara com es fan des de casa. Hi ha un tema de l'espai d'habitar que sí que canviarà probablement o repensarà moltes coses, o almenys aquesta experiència ens farà pensar que la casa és capaç de més coses. Més, nosaltres, l'espai, en canvi, els equipaments públics, probablement ens agradaria pensar que són llocs on encara les persones es puguin trobar i que en aquest cas no es perdi aquest contacte físic i personal i de la mirada, de la complicitat. Hi ha molta cosa de la trobada personal que amb aquesta la càmera voldries poder passar la mà i atravessar i tocar la persona que està allà, no? Si poguessis abraçar-la. Clar, totes aquestes condicions més emocionals i físiques que la distància no ens està permetent, nosaltres esperem que en aquest edifici es puguin tornar a fer, no? Doncs bé, un altre cop, moltes gràcies, Eva i Ricardo, per aquesta estona compartida amb nosaltres, per la reflexió, la generositat i, al final, la sinceritat en aquest tram que ens heu aportat, no? També perquè, és veritat, no és fàcil portar una càmera i ensenyar de forma escenogràfica tot això, i la veritat és que ho hem vist molt bé per YouTube, i us agraïm moltíssim. Hem après... Ara t'hem perdut una mica. Vale. Deia que hem après i que hem gaudit, bueno, i que el chat de YouTube està bullint i encara no para. Ja us ho farem arribar tot, però no teníem temps de ficar-ho tot. Ara no pengeu, que direm adeu a YouTube i comentem la jugada, d'acord? Moltes gràcies, Eva i Ricardo. Hem gaudit moltíssim. Ara ens prenem unes coses junts, no? Ara ve la cervesa. Exacte. Exacte, moltes gràcies. Moltes ens veiem fins ara. Gràcies a vosaltres per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres que heu estat des de molts països i ha estat un plaer rebre-vos. Quan vulgueu, torneu. Adéu, fins aviat. I bé, moltes gràcies a tothom, als que esteu participant al chat, als que ens seguiu per Instagram, a Twitter, als que esteu finalment allí dia rere dia. Han estat uns dies molt macos, hem après moltíssim i ens ha fet pensar una barbaritat. No podíem anar-nos enllà a tancar el cicle sense agrair a tots els participants, a un parell d'arquitectes, a Anna i Eugeni Bach, a Jaume Prat, a Fala Atelier, a Johanny Palasma, a Iqual Sari, a Bonell Dòriga, a Blancafort Reus,
També a Benedetta Tagliabue i la Fundació Enric Miralles per facilitar-ho tot, a Nu Arquitectura, Cierto Estudio, Baget Giramé a la conversa amb Feina Estudio, al Toni Gironès, als RCR, a Andrea i Joan. També tenim que donar les gràcies a Cru, a Juan Herreros, Arquitectes de Capçalera, Josep Ferrando, la Col Arquitectura Cooperativa. I també no ens oblidem de Bosch Capdeferro, Adrià Goula, Jorge Mario Jauregui, la conversa amb la Núria Moliner, Cerquella i Torres i avui aquesta 25a conferència amb Flores i Prats. Però sobretot agrair a tots i totes els que esteu a casa vostra, els que heu vist a YouTube jornada darrere jornada i sobretot que esperem haver-vos fet més agradable, ni que fos per unes horetes, no, aquests dies tan complicats del confinament. Com dèiem, el cicle regular s'ha acabat, però seguirem i pensarem nous formats. Estigueu molt, molt atents a les xarxes perquè estem preparant moltes sorpreses. I, bueno, com sempre diem, l'arquitectura és cultura. I, bueno, el nostre lema que és que la cultura no fa por. Així que una abraçada a tothom, molta salut i ens veiem de veritat que molt pròximament. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies.